Benvinguts al portal del Campus Virtual de la Universitat de Barcelona. Espai web on es recull tota la informació rellevant sobre les nostres plataformes virtuals. Hi veuràs a l'apartat de notícies on s'anuncien, entre d'altres, les novetats o les accions programades, amb l'objectiu que en tot moment estiguis informat de l'estat en què es troben els diferents campus. Dins l'apartat de suport, disposes d'un enllaç directe al SAU, des del qual oferim una atenció en línia per resoldre qualsevol consulta. O si accedeixes a les preguntes més freqüents, trobaràs més de 150 qüestions habituals resoltes, així com més de 100 videoguies sobre els dubtes més usuals dels usuaris. No t'oblidis que disposes d'un espai per fer-nos arribar els teus suggeriments i opinions. La teva opinió és molt important per poder millorar els serveis que t'oferim.